Hola, gent! Un any més anem a repassar la cerimònia dels Oscars. Comencem per ordre. El primer que s'entrega és Oscar to the Best Visual Effects. Si és el primer, voldrà dir que és el que se li dona menys importància, no sé. Millors efectes visuals per Dune Part 2. Dune vol dir duna, una muntanya de sorra. Part 2, part 2, perquè és la segona part de la pel·lícula del 2001, que hi sortia en Javier Bardem. En aquesta també hi surt, però no tant. Subtítol Long Live the Fighters. Que visquin molt, o llarga vida, o visca els lluitadors. Only in theaters, només en cinemes. Fixeu-vos que el lloc físic on vas a veure una pel·lícula es diu theater en anglès. Conserva el nom de l'època en la que encara no existia el cinema com a forma d'art o tecnologia i el que hi havia era teatre, theater. Dune també ha guanyat the Oscar to the Best Sound, l'Oscar al millor so. Best Costume Design, millor disseny de vestits, millor disseny de vestuari per Wicked. Atenció amb la pronunciació perquè la majoria de verbs, d'adjectius, de participis que acaben amb ed, la e no es pronuncia, però aquesta és una excepció. En aquest cas sí que s'ha de dir wicked. Pot voler dir diverses coses aquesta paraula. Malvat, retorçat, en un sentit menys negatiu, trapella, o en un sentit més col·loquial, guai, genial. Com que no he vist la pel·lícula, no sé exactament en quin sentit ho diuen, probablement en més d'un. És la primera entrega, n'hi haurà una altra, d'un musical basat en un musical de Broadway que al seu torn està basat en el Màgic d'Oz. Wicked també s'emporta the Oscar to the Best Production Design, l'Oscar al millor disseny de producció. Best Makeup and Hairstyling, millor maquillatge i perruqueria per The Substance, la substància, protagonitzada per la Demi Moore, que va ser l'actriu més ben pagada del món l'any 1995, i la pel·lícula té un punt d'autobiogràfica perquè va d'una artista a la qual ja ningú contracta perquè és massa gran, i llavors la protagonista decideix fotre's una substància que la rejoveneix, però que també té altres efectes secundaris inesperats i no farem spoilers. Hi ha molta sang, això sí. L'Oscar a la millor banda sonora ha canviat de nom aquest any. Fins ara es deia Best Original Score i a partir d'ara es diu Best Music i entre parèntesis, in brackets, Original Score. És a dir, millor música, partitura original. Per The Brutalist. Què vol dir aquesta paraula? Doncs vol dir relatiu o pertanyent al brutalisme. Què és el brutalisme? És un estil arquitectònic de grans edificis de formigó. La pel·lícula va d'un arquitecte jueu supervivent de la Segona Guerra Mundial que se'n va viure a New York. La pel·lícula dura més de 3 hores, amb una pausa entremig perquè encara duri més. No aneu a veure-la amb presses. 3 galledes de crispetes. The Brutalist també ha guanyat l'Oscar to the Best Cinematography, millor fotografia, i també un altre Òscar que també ha canviat de nom. Fins ara, Òscar a millor actor es deia Best Actor a seques i a partir d'ara es diu Best Actor in a Leading Role, millor actor en paper protagonista, per l'Adrien Brody, que és el segon Òscar que guanya en la seva carrera, i tots dos per interpretar un jueu supervivent de l'Holocaust. L'anterior Òscar va ser per The Pianist de l'any 2002 i que el va convertir en l'actor més jove de la història en guanyar l'Òscar al millor actor quan tenia 29 anys. Un aplaudiment per l'Adrien Brody i el seu guardonat encasillament. Un altre Òscar que ha canviat de nom és l'Òscar a la millor cançó. Fins l'any passat es deia Best Song i ara es diu Best Music
in brackets, original song. Millor música, però en aquest cas, cançó original. Per la cançó El Mal, es diu així, no hi ha res a traduir, de la pel·lícula Emilia Pérez, és la cançó que heu sentit al principi del vídeo i que també sentireu al final, i ja em direu si en realitat no es mereix l'Oscar to the Worst Song. També Emilia Pérez s'emporta un altre Oscar que també ha canviat de nom aquest any. Fins ara l'Oscar a la millor actriu secundària es deia Best Supporting Actress i a partir d'ara es diu Best Actress in a Supporting Role, millor actriu en un paper de suport. Per l'actriu Zoe Saldana, que és aquesta de l'esquerra, la protagonista, que és espanyola, es deia que tenia tots els números per ser la primera actriu transgènere en guanyar un Oscar, però va fer uns tuits polèmics i al final no li van atorgar. La pel·lícula és francesa, però la versió original és en espanyol perquè va del capo d'un càrtel mexicà que es canvia de sexe per fer-se fonedís. Best Animated Short Film, millor pel·lícula curta animada, millor curtmetratge d'animació, per la pel·lícula iraniana que en persa es titula Dar Saye Sarf i que en anglès es titula In the Shadow of the Cypress, a l'ombra del xiprer. No té diàlegs, dura uns 20 minuts i va sobre l'estrès posttraumàtic. Best Live Action Short Film, millor curtmetratge que no és d'animació, sinó que és live action, acció real, amb actors reals, pel curtmetratge neerlandès Ik ben geen robot, titulada en anglès I'm not a robot, no sóc un robot. Aquest curt el vaig veure al Festival de Cinema de Sitges i tant a mi com tota la gent amb la que hi vaig anar, de tots els curts que vam veure va ser el que ens va agradar més. No us dic de què va perquè és el que tenen els curtmetratges, que si expliques de què va fas un spoiler de tota la pel·lícula. Però això sí, us el recomano si el podeu veure. Best Documentary Short Film, millor curtmetratge documental per The Only Girl in the Orchestra, l'única noia de l'orquestra, sobre la primera noia que va formar part de l'Orquestra Filharmònica de New York el 1966, contractada per en Leonard Bernstein i que encara és viva. Quan una pel·lícula és llarga, un llargmetratge, no es diu long film, sinó feature film. En aquest cas, Best Documentary Feature Film per No Other Land, Cap Altra Terra, dirigida per dos israelians i dos palestins i que segueix la vida real, és un documental, de dos amics, un palestí i un israelià, i retrata totes les putades que ha de patir el palestí per una banda i la vida plàcida de l'israelià per altra. Best International Feature Film, millor llargmetratge internacional per la brasilera Ainda Estou Aquí, que en anglès es titula I'm Still Here, encara estic aquí. És una història real sobre una família que va patir durament la repressió de la dictadura al Brasil dels anys 70. Oscar to the Best Animated Feature Film, millor llargmetratge animat per la lituana Flow. Flow com a verb vol dir fluir, un líquid que flueix, a liquid that flows, i com a substantiu flow vol dir flux o cabal. El primer Oscar que rep Lituània. No hi ha diàlegs, va d'un gat que s'ha d'enfrontar a un planeta tot inundat d'aigua degut a l'escalfament global. Un altre Oscar que ha canviat de nom. Fins ara es deia Best Adapted Screenplay i a partir d'ara es diu Best Writing, millor escriptura, brackets, adapted screenplay, guió adaptat. En aquest cas, adaptat d'una novel·la per Conclave, que vol dir conclau, quan es reuneixen els cardenals per escollir un nou papa. Potser estarà d'actualitat aviat. What happens behind these walls will change everything.
El que passa darrere d'aquestes parets o darrere d'aquests murs, la paraula wall és molt àmplia, paret, mur, muralla, will change everything, ho canviarà tot. Una pel·lícula d'intrigues vaticanes de final inesperat. Un altre Oscar que enguany ha canviat de nom. Fins ara, Best Supporting Actor, a partir d'ara es diu Best Actor in a Supporting Role, millor actor en un paper de suport, o millor actor secundari per entendre'ns. Per en Kieran Culkin, que és el germà del nen de Home Alone, Solo en Casa, tots dos sortien a la pel·lícula i ara ja no són tan nens, ara tenen 44 i 42 anys. I li han atorgat l'Oscar per la pel·lícula A Real Pain, un dolor real. El de l'esquerra és en Culkin. Quedeu-vos o quedeu-vos que tot i tenir un paper secundari, en el pòster el posen en primer pla, perquè és el famós, el germà del nen de Sol a Casa, cuidao! I finalment, la gran triomfadora de la gala d'enguany, Oscar to the Best Film Editing, millor edició de la pel·lícula, millor muntatge. Un altre Oscar que aquest any ha canviat de nom, fins ara era Best Original Screenplay, i ara es diu Best Writing, brackets, Original Screenplay, millor escriptura, guió original. Un altre que ha canviat de nom, fins ara Best Actress a seques, actualment Best Actress in a Leading Role, millor actriu en paper protagonista, per la Mickey Madison. Un altre que ha canviat de nom, en lloc de Best Director, ara en diuen Best Directing, millor direcció, per en Sean Baker. I l'Oscar més cobdiciat no ha canviat de nom, tot i que ho hauria de fer perquè és una mica antiquat anomenar-lo Best Picture, millor pel·lícula, per Anora, que és el nom de la protagonista. Doncs fins aquí la cerimònia àgil dels Oscars. Aquest és el millor vídeo que podeu veure sobre els Oscars, perquè la cerimònia dura 4 hores, un tostón, i a les notícies només diuen els Oscars que ells consideren més importants. Aquí els diem tots, 23 estatuetes per 14 pel·lícules, així que no us perdeu el vídeo de l'any vinent, tornarem a ser aquí si Déu vol. Vinga! Familia a chingar y qué hicieron con esos cadáveres.